filòsof, pintor, l'arquitecte, dibuixant... Ens ho podem creure, si ens pensem que la història és com el conte de la Caputxeta Vermella. O no. O realment allà darrere hi havia un coneixement profund dels diversos mestres que el van educar en una cort, perquè mai treballa Leonardo da Vinci, sempre està pintant per un senyor, pintant per un altre, pintant per un monjo, pintant en una cort, pintant per un duc, pintant per... I també viu al Vaticà. És molt estrany, no? Escolta, jo vinc al Vaticà, vinc a veure, vinc a fer una volta per Roma. Ho hi preparen les estances vaticanes. Els seus mecenes són els descendents d'Alfons el Magnànim. Tant els Este com els Sforza estan relacionats amb els descendents d'Alfons el Magnànim. Fins i tot hi ha algú que postula que la Gioconda és Isabel d'Aragó. Bé, la seva relació amb la Casa Reial Catalana és molt, molt potent. Sempre pinta unes muntanyes que semblen o a boca no suggereixen. Montserrat podria ser, no? O no, ho sabem, però almenys ja el seu escut d'armes ens torna a portar directament a un escut d'armes de la Casa Reial Catalana. I si ens hi fixem, això que és del Còdex de Windsor, aquestes muntanyes són pintades per Leonardo i, evidentment, qui em digui que això no és Montserrat, doncs és que quedi dient. És el perfil perfecte de Montserrat, venint segurament per la A2 a l'alçada o per l'altre de Manresa. Alguna relació tindria. Hi ha d'haver alguna cosa, se'ns ha escapat també de Leonardo i potser seria interessant que ho busquéssim, perquè el que no pot ser és que tinguéssim el rei més important de la cristianitat, el papa postcatalà, el cosmògraf i navegant més important també en Colom, el tirant Blanc Locke i no hi hagués cap teòric ni ningú. Podria ser, jo aquí ho poso per la vostra consideració i perquè poguéssiu interpretar i buscar també, perquè a partir d'ara si aneu a un museu o llegiu un llibre veureu coses que fins ara no veieu o éreu incapaços de relligar. I clar, quin és el gran mestre de Leonardo da Vinci? El gran mestre de Leonardo da Vinci i el pare del Renaixement, del teòric del Renaixement, és Leo Battista Alberti. Jo també buscava els Alberti, perquè esclar, aquí els Albert sí que tenen una gran força, els Albert. Els Albert són membres ciutadans de Perpinyà, però que són a la Cancelleria Reial Catalana, que són bisbes, que són arquebisbes, que tenen una gran potència cultural, a la Cancelleria, etc, però que no produeixen res, com sempre. I en canvi, a Itàlia hi ha d'un poblet pataplenc, de sota un bolet surt el pare del Renaixement italià. Però resulta que a l'avui, el 2002, em sembla, quin any? A l'avui, tires amunt a l'esquerra, sisplau. El 23 de juny del 2000 va treure aquesta notícia. Apareix un manuscrit en català, darrere, sisplau. Un manuscrit en català de l'humanista Leon Battista Alberti. Mira, una traducció, no? Ara agafem i anem a llegir el text. El text diu: l'atribució Alberti es fa a partir d'una dedicatòria inexistents als fragments conservats en el text llatí. L'edició llatina desapareix l'introducció. Diu, en què l'autor es dirigeix al seu oncle Nerozzo establert a Barcelona. Diu, quina casualitat, no? També Joan Lleó Baptista Alberti tenia un oncle que vivia a Barcelona. No us sona un oncle, un amic, un parent, un cosí. Diu, i diu, en aquests termes, Lleó Baptista Albert, a Nerozzi Albert, salut moltes, fins aquí res. Diu, d'altra banda, en el pòrtic exclusiu del manuscrit català es pot llegir: causa tant desig de plaure vos que sens dilació soc vingut amb les presents obres de trobar en nostra catalana llengua. O sigui que quan Lleó Baptista Albert es dirigeix al seu oncle i diu que ve unes obres poesies escrites en la nostra catalana llengua, de la mateixa manera que hem vist que altres membres parlaven en la nostra llengua. Per tant, ell està dient al seu oncle que la seva llengua i la d'ell i la dels altres a qui va dedicat el llibre és en la nostra catalana llengua, i amb això gairebé del tot podem explicar que l'Alberti és un dels membres de la nissaga dels Albert, emigrats, fugits o exiliats a Itàlia
i protegits pels descendents del Magnànim, segurament. Aquí ho explica molt bé. En el manuscrit ell diu Neroxi Albert, res d'Alberti, perquè el cognom el podia haver mantingut en italià, però diu Neroxi Albert. També explica amb tota nitidesa que es tracta de la nissaga dels Albert. Finalment, també un dia l'amic Maioles em diu mira què he trobat en una carta d'un humanista català que es troben a Sant Jeroni de la Murtra, estan a Sant Jeroni de la Murtra i allà tenen una tertúlia amb els humanistes. I tots escoltàrem, això és una carta de... Baixes una mica, veuré la nota. Al revés. Diu... Rafael Joan, escrivà reial, deixeble de Martí d'Ibarra. Sembla que és una carta d'en Rafael Joan abans que es morís del 1557. Per tant, havia de ser el primer terç del segle XVI. Diu, tots escoltàrem, es trobaven a Sant Jeroni de la Murtra. Tots escoltàrem sense dir res aquell bull colèric. Era ja hora d'anar a dinar en una vila no gaire propera, on ens havien convidat i ens esperaven. El nostre Rafel, demanà el Nou Testament traduït per Erasme. Imagineu-vos la situació. Perdoni, que tenen el Nou Testament traduït per Erasme? I què va dir? El prior, talment picat per una serp, digué és que havíem de tenir en aquest celler tan sant de sedar llibres d'heretges? Que l'altre n'hauria quedat petit, no? No tenim aquesta infàmia, ben al contrari, o és que no sabeu? Digué que aquest heresiarca condemnat pel Sant Concili de Burgos fugí cercant la salvació. Fugir? Quan va venir? El Concili de Burgos perseguia Erasme de Rotterdam. Si el Concili de Burgos perseguia Erasme i Erasme va haver de fugir d'aquí, és que Erasme era hispà. I si era hispà, pensava a la catalana que l'obra i la paraula de Déu s'havia de traduir a les llengües vulgars perquè tothom ho conegués, contravenint totes les lleis de la Inquisició i totes les disposicions reials, o potser era algú que no hem pogut saber qui era perquè es va haver de protegir de la persecució eclesiàstica hispana i va refugiar-se a Rotterdam, per això es diu de Rotterdam i no es diu del seu cognom. I com han suggerit els seus erudits i biògrafs, diuen que Erasme és un pseudònim perquè Erasme és el patró de la navegació i Rotterdamus vol dir el qui flagella, Damus Rotter, els qui donem flagell. No és un nom en clau? Bé, ho deixo també a la vostra consideració, però gràcies a aquesta carta sabem que Erasme era aquí i va ser perseguit per la Inquisició castellana i va haver de marxar. I ara aneu a saber també qui és Erasme, Pep Maioles també té una mica apamat, i no parlo de la seva estimada esposa, però realment és molt interessant que algun dia ell pugui venir aquí també a explicar-vos aquest fruit realment d'aquesta flor de la filosofia moderna, flagell de babaus i badocs, i realment per saber qui era, no? Aquí també és on... I ara anem a tancar-ho del tot, em sembla. Amics i amigues, és una llàstima, m'he passat molt bé explicant-vos tot això, però tota cosa bona té un final. Espero que al cel ens puguem veure. I aquí ho acabaré amb una cosa que alguns de vosaltres ja en teniu unes petites fotocòpies, que és sobre un altre gran viatger, que també l'obra és un misteri, ningú sap qui és, però curiosament va escriure els seus llibres en una mena de franco-provençal, diu, i aquest no és ningú més que Marco Polo. Jo defenso que Marco Polo era l'ambaixador i el plenipotenciari per la croada de Jaume I, Jaume d'Alaric. Ho defenso, ho he defensat, ho he escrit, ho he publicat, i de cop i volta em trobo en les anales de la corona de Aragón compuestos por Jerónimo Serrito de dicho reino. 1569. En un moment donat, parla de rei Jaime el Conquistador. I diu...
A Olaón sucedió Colai, que era rey de los tártaros, al tiempo